Aquesta ha estat la proposta musical de la Mar Abella aquí al Sirocco i nosaltres continuem parlant de llibres i continuem parlant de l'esdeveniment una mica que aquesta tardor serà important, que és el de la Fira de Frankfurt, i per això tenim el Sergio Vila San Juan aquí amb nosaltres. Sergio, comentàvem això abans de fer aquest, aquest petit incís musical, una mica del canvi que hi ha hagut dels autors catalans, que sembla que tenen més projecció. Hem parlat del Carles Ruiz Zafón, també n'hem xerrat una mica abans del Pinyol. Està canviant una mica el panorama? Sí, el que passa és que jo crec que la literatura en català encara no té la capacitat de difusió internacional que li correspon per la qualitat mitja que té. Jo crec que en aquest moment és alta. Així, això va passar amb la literatura espanyola, també. O sigui, la literatura espanyola fins als anys 90 no tenia una difusió normal fora. Hi havia bons autors, però que al mateix Cela li va costar molt ser traduït, o al mateix Delibes. Als anys 90, coincidint una mica amb aquesta nova generació d'escriptors de la democràcia, coincidint també amb que a la Fira de Frankfurt Espanya es presenta com a país convidat, Espanya es posa de moda literàriament. I les editorials franceses, angleses, italianes comencen a traduir el Pérez Reverte, l'Almudena Grandes, el Javier Marías, el Muñoz Molina. És tota una nova generació que de sobte es posa de moda internacionalment i comença a traduir i es comença a vendre. El Javier Marías té un gran èxit a Alemanya amb el seu llibre Corazón tan Blanco, el Pérez Reverte a França, per exemple, pita molt bé, l'Almudena Grandes té un èxit a Itàlia. Amb la literatura catalana jo crec que això de forma general no ha passat, però hi ha autors que han anat trencant una mica i fent forat. Això va passar a finals dels 70, del 70 i principis dels 80, va passar molt amb la Mercè Rodoreda. Mercè Rodoreda, que òbviament és una escriptora de primera, va ser descoberta dins d'una moda general de la literatura femenina, amb la qual va ser descoberta, va ser traduïda
i avui pots llegir a Mercè Rodoreda amb els principals idiomes cultes. Després, als anys 80-90, hi van haver alguns escriptors que, en bona part, per la feina dels seus editors que s'ho van treballar, també van entrar a poc a poc. És el cas, per exemple, del Quim Monzó, traduït a l'alemany, traduït al francès, del Sergi Pàmies, també. Fa 4 o 5 anys